Hola, com anem? Avui us parlaré de Les aventures del cavaller Cosmas. És una novel·la de Joan Perucho, una novel·la de cavallers, de cavalleria, però amb moltes aventures, evidentment, però també amb molta fantasia i molta erudició, típic de Joan Perucho. És una novel·la magnífica, m'ha agradat moltíssim, i és la història del cavaller Cosmas. Qui és en Cosmas? En Cosmas és un cavaller bizantí. La història passa al segle VI, quan l'imperi bizantí doncs, té la seva màxima esplendor territorial. Gairebé tota la Mediterrània està sota el seu domini. I en Cosmas és diríem, com una mena de recaptador d'impostos que va per tot l'imperi, acompanyat d'un estol d'ajudants molt particulars, perquè són uns autòmates. I, a més, és també un erudit, és un gran estudiós i una persona que té una gran capacitat de detectar qualsevol heretgia en els textos religiosos. Aquestes dues facetes doncs, ens permeten, quan acompanyem el recaptador d'impostos, doncs, fer un viatge per tota aquesta Mediterrània del segle VI, un viatge fantàstic, on doncs, ens passen moltes aventures acompanyant amb en Cosmas i podem viatjar per tot el nord d'Àfrica, pel sud de la península Ibèrica, ens anem a l'Orient Pròxim, arribem al mateix Bizanci i aquí Joan Perucho doncs, fa una gran mostra de la seva erudició, del coneixement del món antic. I acompanyant en Cosmas en la seva tasca erudita de descobrir heretgies en els textos religiosos, doncs ens endinsem amb les polèmiques del segle VII, del segle VI, la polèmica de l'arrianisme, no? El que posaven en dubte el dogma de la Santa Trinitat i com això doncs, va fer que a l'època en aquesta època doncs, l'Església cristiana doncs, tingués uns grans debats, no? I en aquest sentit, doncs, en Cosmas ens coneix a Sant Isidor de Sevilla i a Sant Brauli de Saragossa, es troba amb ells, s'escriu cartes, s'intercanvia llibres, amb altres erudits també de l'època, Joan Perucho també ens dona una mostra del seu coneixement diguem-ne, dels textos i del debat que hi havia entorn de les heretgies en aquella època. És una novel·la, doncs, en principi, d'aventures i també és una novel·la doncs, amb molta erudició. I també és la típica novel·la de cavalleries en el qual doncs, hi ha el mal. En aquest moment, en aquest cas, perdó, personificada amb un dimoni, amb el dimoni Arnulf, que és un enviat de Satanàs. És aquest dimoni Arnulf és un personatge grotesc, que introdueix molts elements d'humor i d'ironia, perquè és com una mena de dimoni de segon rengle, no? que ha vingut a fer-li la vida impossible a en Cosmas, però en Cosmas, com un bon cavaller que és capaç de lluitar contra el mal, doncs se n'en surt força bé, no? Però, a més, hi ha altres elements de les novel·les de cavalleries i un és molt important, que és l'amor del cavaller per una estimada que ell creu que existeix, no la coneix, però que n'està molt enamorat fins que la troba, no? I en aquest cas també troba a Gèria, que és la noia, diguéssim, de la novel·la, no? Que ella també sap que estima amb un cavaller que vindrà a buscar-la, no? Però aquest amor doncs, no acabarà de funcionar com Déu mana, per dir-ho d'alguna manera. Serà molt platònic al llarg de tota la novel·la, però molt intens. I veurem doncs, les trifulques i els tipijocs que fa Arnulf per evitar doncs, que els dos enamorats puguin arribar a concretar el seu amor, no? És una novel·la, com us estic dient, doncs, on hi ha moltes aventures, molta fantasia
i també molta erudició. El text probablement doncs, no és fàcil d'entrar-hi. Has d'entrar en el joc que et presenta en Perucho, perquè en Perucho doncs, el que fa és, diguéssim, algunes fonts que utilitza són verídiques, altres són apòcrifes, se les inventa, vull dir, i barreja coses. Per exemple, doncs, per exemple, hi ha un personatge que viu a Girona i aleshores, doncs, quan es refereix al territori visigòtic del que avui és Catalunya, doncs esmenta les comarques, surten cançons populars que són de segles posteriors, vull dir, fa com una mena de transgressió temporal, no? Que és molt, molt divertida. Però, clar, això desorienta una mica el lector, no? És un text doncs, que t'enriqueix moltíssim perquè a mi, per exemple, m'ha permès conèixer molt millor l'imperi bizantí, que sempre és un capítol de la història, quan ens ensenyen la història, fins i tot a la universitat, doncs, que queda una mica com bandejat. No? És l'imperi romà d'Orient que va superar l'imperi romà que coneixem molt millor en 1000 anys, fins a la caiguda de Constantinople en 1453 en mans dels turcs, o sigui que és un imperi molt potent, però també molt desconegut. I aquesta novel·la doncs, ha permès fer això, fer aquesta, diguem, aquesta marrada cap a aquesta part de la història que sempre és molt, molt agradable. És una novel·la doncs, que pròpia de l'estil de Joan Perucho. Jo fa uns quants anys havia llegit les històries naturals i m'havien agradat i més o menys doncs, l'estil és el mateix, és aquest barrejar fantasia, erudició, aventura, història, invenció, éssers estranys, éssers mitològics. Aquí a les aventures del cavaller Cosmas doncs, apareixen també ciutats que emergeixen i desapareixen, el mateix dimoni fa aquestes aparicions i només deixa una estela de sofre darrere seu, animals com tritons, monstres, vull dir, és una novel·la doncs, que hi ha molts elements de fantasia que fan que el lector s'ho doncs, passi francament bé sempre que hi entris en aquest joc. És una novel·la que està publicada a Edicions 62 i ja fa uns quants anys que va sortir, penso que va ser el 1981, i és una novel·la doncs, que jo he llegit amb molt de plaer, una mica per homenatjar el gran Joan Perucho, perquè aquest any, 2020, doncs, se celebra el centenari del seu naixement. I bé, serveixi aquesta ressenya com una mica de, diguem-ne, d'homenatge a aquest gran escriptor de les lletres catalanes. Espero que sigui una lectura que us agradi i res més. Doncs au, fins a la propera i bones lectures.